Després d'un 2020 molt dolent, el Lleida comença el 2021 amb mal peu perdent fora de casa contra l'Andorra per la mínima i segurament mereixent alguna més. Tindrem una setmana de descans per preparar bé el partit a casa contra l'Hospitalet, un equip que situa ara mateix a la zona noble de la classificació amb 3 punts més que el Lleida. Tot això enmig de l'amenaça de la AFE, que deixa el mercat d'hivern amb la pregunta de si el Lleida podrà fitxar finalment o no. Tot això i més al podcast d'avui. Benvinguts al podcast Sentiment Lleidatà. Què tal? Benvinguts a un nou podcast de Sentiment Lleidatà. Què tal, Pol? Com estàs? Què tal, Pol? Jo estic molt bé, i tu? Doncs aquí, preparat per donar canya després de que el Lleida, com has dit tu abans, perdi a l'estadi Prada de Moles al minut 88. Si ens sembla, comencem ja a parlar d'això. Doncs sí, perquè el Lleida va perdre contra l'Andorra la jornada 11. Era un partit molt difícil, era un rival directe com era l'Andorra. Repassem primer l'alineació amb què sortia el Lleida Esportiu. Sortia en Pau Torres a la porteria, José Ruiz, Simic, César i Fol a la defensa, Chavero, Cano, Yasser i Quim Araujo al mig del camp, i a dalt Raúl Cano i Álvaro González. Són aquests 11 jugadors que sortien molt per aquest Andorra-Lleida. I a la banqueta hi havia Miquel Diana, Joanet, Víctor Vidal, Eneco Aguilar, Liu, Bagayoko, Abraham, Pladevall i Toni Vicente. No sé si ja no va haver moltes sorpreses. Bueno, sí, hi havia la novetat de que César va tornar a l'11 titular. Ja el comentarem abans, ja el comentarem després, que no el vam veure molt acertat, no el vam veure molt fi. Tornada de José Ruiz després de donar negatiu al test PCR i de tornar de lesió. També Yasser, Abel i Marc es van quedar fora de la convocatòria perquè es van quedar treballant al gimnàs de Lleida. Doncs en dos baixes, una baixa sobretot important, que la va substituir Yasser. Cano tornava a la titularitat, i pel que fa al de més, res, Álvaro González titular, com estem acostumats, Raúl Adal, Quim Araujo, Chavero, i Quim Araujo no va estar molt encertat, però 11 amb sorpreses, però com sempre hi ha molts jugadors que repeteixen titularitat. Pol, jo tinc una teoria perquè va desconvocar Abel Molinero, el Molo. Jo crec que Abel Molinero el vol fitxar algú, tio. Jo crec que el vol fitxar algú. Bueno, clar, això està clar, però se l'està reservant perquè no se lesioni. I per això vol portar el migcampista ofensiu Albert Torres, que després ho comentarem. Espero que no sigui així, perquè és un dels és un dels jugadors més importants de la plantilla. Ara, això és una suposició, no és cap informació que tinguem, és el que jo penso. Està clar que molts equips volen Abel, això està clar, perquè és un dels millors jugadors de la categoria, per la meva opinió, i evidentment del millor jugador de Lleida. Però jo crec que no hi ha res de moment. Jo crec que està procurant molt per tenir-lo bé de cara a playoff, de cara a final de temporada, perquè jo crec que és més una sobrecàrrega, algo muscular, que no serà greu, però que s'ha de tenir precaució perquè no tingui... Que diguin que això i ja està. Jo crec que sí. Parlant del partit, com ja sabeu, va guanyar l'Andorra 1-0. Al minut 88, un golaç de volea de Carlitos. Doncs la primera part, una primera mitja hora molt dolenta de Lleida. La segona part van estar algo millor, però no va donar per fer cap gol. Tot això l'Andorra, quan millor estava el Lleida, quan millor estaven jugadors, com per exemple Quim Araujo a la roda de premsa va dir que quan millor estava ell és quan va encaixar el gol del Lleida. Doncs 3 punts menys per aquest ascens, i que el deixa en una situació molt crítica, crítica tampoc, però el queda bastant fora dels play-offs de segona al Lleida Esportiu a la classificació. Després repassarem, i si vols comentar alguna més, Pol, passaria ja a la roda de premsa de Molo. Vull comentar sobre el partit, no? Perquè crec que no han fet molt postpartit i m'agradaria donar la nostra opinió de com vam veure aquest Andorra 1, Lleida Esportiu 0, que es va decantar als minuts finals, com has dit, amb un gol de Carlos Martínez al minut 88. Vaig veure que el Lleida Esportiu, una cosa que me va agradar és que almenys se notava que teníem ganes, no? Que pressionàvem, no com altres partits que almenys jo vaig veure, i crec que una derrota igual no era el que més ens mereixíem, no? Almenys un empat. Vaig veure jugadors, com has dit tu, Quim Araujo,
que no va estar gaire encertat, Xavero va acabar d'extrem el partit, no sé, vaig veure un Lleida Esportiu que estava, doncs, tenia ganes de guanyar, però no jugàvem a res, no? L'Andorra va portar la batuta del partit, va dominar el partit, i podríem dir l'excusa del camp artificial de la neu? Jo crec que no, perquè vam comentar a l'stream, ja vaig comentar que aquesta setmana hem entrenat al camp de l'Alcoletge i l'AM, que els dos camps són de gespa artificial, o sigui que alguns que diuen aquesta excusa ja la poden treure. No, però ni que no entrenessin a gespa artificial, jo crec que el Lleida ja s'ha d'acostumar perquè porta uns quants anys a segona B i ja sap, no, els camps que li pot... Ja sap que els camps que li pot tocar al Lleida, i jugar amb gespa artificial és millor jugar amb natural, òbviament, però no és cap excusa ni que entrenis a l'ànex, m'entens? Jo crec que va tindre millors oportunitats a la segona part, però no va ser suficient. Vaig veure que també me falta un davanter. Aquí me va notar molt que faltava un davanter per acompanyar Raúl. També vaig veure que César Soriano, el pobre home, no està, perquè si has de jugar de lateral has de tindre un ritme impressionant per baixar, pujar, atacar, defensar, i doncs ell no ho té, i és normal. I si el Lleida ja dalt no té. No està acostumat a jugar, i per això jo també, si es pot, fitxaria un lateral esquerre. I més, clar, i més quan a dalt no hi ha efectivitat, no, de cara a porteria, els laterals poden ajudar, jo crec que en fer centrades poden ajudar de cara a l'atac als davanters, i clar, César ajudar a l'atac no pot ajudar molt, perquè és que no pot amb ell, l'hem vist amb un sprint que no arribava, és un jugador gran, físicament no està del tot bé, de suplent pot ser un bon suplent perquè bueno, defensivament no està malament, però és que no està bé físicament, llavors pot ser suplent de lateral esquerre o de central. Lateral esquerre tenim Eneco i Abraham, que no estan tan bé de moment 100% físicament perquè venen d'una lesió, esperem que es recuperen del tot. Pol deia que, com deies tu, que actitud a l'equip de Molo no li falta perquè pressione bé, tot i que no sigui molt efectiva, però pressione. L'únic que li falta és joc, no? Que li recriminàvem joc al Lleida, tot i que aquestes dues últimes jornades ha aconseguit aquest joc, però ara tornem amb que molta actitud però poc joc. I Marc Martínez es torna a caure de la convocatòria. Sí, perquè dies enrere Abel i Marc Martínez, és el que et dic, estaven al gimnàs. Sí, ja, però no pot ser, no? No sigui... Problemes físics, és l'únic que, clar. Home, sí, problemes físics, ja, això sense dubte, però no sé, que almenys que diguin què li passa a Marc Martínez i a Abel Molinero, perquè estan de baixa, no? Abel Molinero crec que és una sobrecàrrega, no? Però no han dit res, Bueno, igual Molo va comentar algo, no? Me sembla. Sí, però també ho van dir a partits anteriors, no? Que Abel i Marc ja porten alguns dies que ja no estan jugant. Llavors, jo crec que sí que és... Lo de Abel és com una sobrecàrrega, no? A la cuixa o al bessó o qual que sigui, que li deixarà alguns dies, però amb aquesta que hi ha una setmana de descans ens afortunarà això de que Marc i Abel, en teoria, puguin tornar contra l'Hospitalet, que encara tenim 15 dies, i si no hi són, és que llavors sí que és una lesió una mica greu, perquè ja porten 9 o 2 setmanes de baixa, més les que li sumis, ja seran quasi un mes. Llavors, Abel jo crec que és una sobrecàrrega, però Marc Martínez algo li passa, perquè és com dius tu, no s'ha informat i Abel no està bé, i Marc no està bé. Llavors, a veure què podem fer. Llavors, canvis que van fer... Perdó. Sí, a veure, dis. Canvis que els que van fer va entrar Eneco per Quim Araujo, que no es va sentir còmode. Parlarem ara de Quim Araujo, del partit que va fer al minut 60. També va sortir Raúl al minut 73 i el va substituir Alfa Bagayoko, buscant aquest gol. És raro que anant empatant i buscant el gol treguin a Raúl. No va fer tampoc, va tindre alguna ocasió, però... Estaria cansat, jo crec que... També pot ser després d'un paron... Sí, no, i cor molt durant el partit, això t'ho puc assegurar. Sí, va treballar molt, molt. Sempre, però sí. També va sortir Álvaro González en un altre partit normal, tot i que algunes jugades individuals ho va fer bé. En aquest partit encara va deixar detallets, no? Però segueix sent el jugador que esperava. I va sortir Joanet. També va sortir... Sí, Cano, tio, Cano... És que juga 10 minuts de partit. No sé si. I per últim canvi ja César al minut 81 per Abraham. Aquest canvi no sé si era perquè César estava canviat, perquè si hagués vist que César no estava jugant bé, l'hauria canviat abans. Jo crec que era per cansament
Tot i que Segurament. César estava cansat des de l'inici de la segona part, perquè César, t'ho dic jo, que no aguanta fins al minut 80, això també t'ho dic. I va entrar Abraham. Comentem, si vols, el partit de Quim Araujo, que va sortir als mitjans de comunicació, i el vam veure imprecís als passes, als controls, va dir ell mateix que no es va sentir còmode durant el partit, i quan ja cap a la recta final es va sentir còmode és quan va marcar el gol l'Andorra, però clar, tots ens hem d'acostumar en aquest cas perquè hi havia neu, perquè el temporal no feia molt fred, gespa artificial. Jo crec que ens hem d'acostumar el més ràpid possible perquè no et pots ja activar o sentir còmode el minut 80 perquè no et serveix per res, perquè per 10 minuts no faràs molt... Pots ajudar l'equip, però no... difícilment pots solucionar una mica el partit. Llavors, sí que, clar, un s'adapta quan s'adapta, no? No pots dir m'adapto, però si tot estàs imprecís, has d'esperar a que te vingui la llum una mica, però Quim Araujo ahir, mal partit. Dis-me, jo opino el mateix sobre Quim Araujo. Pol, dis-me tu com vas veure aquest partit, que no he escoltat la teva opinió de com vam jugar i això, i després te faig 2 preguntetes que tinc preparades. Doncs a primera mitja hora de partit de la primera part, claríssima denominador de l'Andorra, estava atacant tot el rato l'Andorra, el Lleida només defensava i va tindre potser un xut de Raúl, no? Que també es va demanar com un agarrón de possible penal o falta, però no crec que no hi va haver res. Llavors això és per el que fa la primera part, que el Lleida va jugar per mi malament. A la segona sí que l'Andorra i l'Andorra va empitjorar i el Lleida va millorar. Tot i això no va ser suficient per a generar ocasions molt clares i per a poder marcar el gol que obrís el marcador. Doncs ara te faig les 2 preguntes. La primera és, dona'm el teu MVP. Si es pot dir MVP d'aquest partit, Podria ser o Chavero, no? Vam comentar l'estream, o Pau Torres. Me quedarien en algun d'aquests 2. Jo no mateix, Pau Torres, al minut 2 hi ha un xut que se'l salvar l'equip, amb el pit, me sembla, i després cap al 7 de partit, és aquests minuts que has comentat que estàvem totalment adormits, doncs Pau Torres va parar un mà, per mi també, va fer un partidàs. Després Chavero per mi també va fer un molt bon partit, va tindre bastants bons passes, també va fer algun sombrerito. Però a l'MVP Oli Castelló, que és l'MVP que fa el Lleida, del seu millor jugador del partit, on els aficionats poden votar, no ha sortit cap dels 2. Ha sortit Yasser. Sí, a veure, no va fer un mal partit, òbviament, però, clar, compares amb el partit de potser un Chavero o un Pau Torres, i jo crec que no hi ha color, llavors. Clar, això ho decideix la gent i vote, però, bueno, jo no sé d'on sortirà al final, però per mi, per els 2, Chavero o Pau, no sé, si m'hagués de quedar amb algú, potser és que Pau ha salvat més a l'equip, per dir-ho, perquè les parades que va fer en els primers 30 minuts van ser molt claus. Sí. Clar. I parlant d'aquestes coses, perquè al minut 88 amb el gol que comentàvem, Pau Torres no pot fer res, però la defensa està totalment molt mal col·locada. Ara en pantalla de YouTube estareu veient el vídeo que va penjar Dani Badia i se n'hi veu molt clar que la defensa està mal col·locada. Clar, sí. La recta final i amb situació de perill del rival no pots estar dormit, o sigui, durant tot el partit no pots estar dormit, però durant els minuts finals, amb empat i amb situació de perill encara menys, perquè era un atac que no prometia molt, no? Però clar, des de fora l'àrea, des del vèrtex, te l'agafa un tio sol, que sí, boníssima definició, xut molt ajustat al pal. Pau Torres crec que no pot fer res, és molt difícil de parar-la, però la defensa sí que ha estat una mica tova i jo crec que hauria pogut cobrir més bé els espais. Sí, ja fa dies que estem cometent bastants errors en defensa. Pol, última pregunta sobre aquest post que te vull fer. Mereixem la derrota? Per una part sí, per l'altra no. Jo crec que no. A veure, un empat hauria sigut just, sí, però és que una derrota tampoc em sembla molt injust. Llavors, l'entrenador de l'Andorra va dir que sí, que el més just era l'empat. Sí, va dir això, també ho va dir molt els jugadors del Lleida, però sí, el tècnic de l'Andorra va dir que per ell era just,
el més just era l'empat perquè no van tindre continuïtat, no, en aquest joc, que en la primera mitja hora van estar molt bé, però després no van tindre continuïtat en el joc i va fer que el Lleida millorés. Te vull parlar d'un tema que no entenc, perquè Miquel Diana, què li passa? Tens raó, mira, t'ho volia contar i al final se'n va anar. Michel i Diana, jo tampoc ho entenc, però al final... Jo prefereixo mil vegades a César, a Miquel i Diana que a César. Ah, vale, estava flipant. Vale. Jo sé que tema de lesions i això no és, perquè va sortir al final a Copa del Rei, va sortir bueno, surt a minuts sueltos. No minuts tampoc perquè va descansar la setmana passada. O sigui, tema de lesió no és, això és decisió del cos tècnic. No, ni un descans. 100%. No, descans no, perquè no juga. Clar, és el que et dic, o sigui, no sé si... I ve de parar de Nadal, és impossible. Sí, perquè en aquest partit concret anava millor César, que a Molo ni el convenç. I jo entenc a Molo, perquè de moment els partits que ha fet amb el Lleida no és el que ens esperàvem. Però és que César ens esperàvem més. Però millor que César jo crec que sí. César, però això, al final, els que ho saben millor és el Molo i el cos tècnic perquè ho veuen els entrenaments. Serà per algo, César Soriano està malament físicament i comet alguns errors. Michel i Diana estan molt bé físicament estàs fent uns palos. Està molt bé físicament, comet errors com tothom, però està molt bé físicament, és el que te pot aguantar, és la seva virtut, no? de Miquel i Diana, i si fiquem juntament amb Simic, que són dos centrals amb bastant físic, i Abdullah Fall i Chavero, però són jugadors amb físic que es poden ajudar, però si fiques a César, pobret, que, a veure, jo la temporada passada va rendir molt bé com a suplent, i va agradar, però ara mateix, físicament, si no s'ho treballen, no pot. Com ens estigui escoltant el Xus, que sempre hi diu Soriano i Déu més, jo crec que ens bloqueja i no ens escoltarà mai més. Deixeu-nos al Twitter i als comentaris de YouTube, a Spotify no es pot, a veure què opineu vosaltres. Vinga, sempre anem ara a mirar el més destacat de la roda de premsa de Molo d'aquest postpartit de l'Andorra 1, Lleida Esportiu 0. Te quedas con cara tonto porque es verdad que una genialidad en prácticamente el único tiro a puerta de ellos, pues más un tiro difícil que tampoco es una ocasión clara. Yo creo que hemos hecho 70 minutos de mérito para llevarnos algo más, pero bueno, te quedas con esta sensación de muy mala porque sinceramente creo que hemos merecido mínimo un empate. Ahora estamos con el enfado del gol que ha sido casi prácticamente al final y posiblemente ahora la reflexión sea equívoca, pero es verdad que no me ha gustado nada el equipo los primeros 25 minutos y no nos podemos permitir el lujo de regalar 25 minutos porque si hubiéramos jugado bien esos 25 minutos, aunque el gol haya venido en nuestro mejor momento, pues seguramente hubiéramos tenido más opciones todavía. Me dicen que hay una de Raúl que controla y hay un medio agarrón, que él me dice que es penalti, que creo que llegamos muchas veces a situaciones de 3/4, en mediaciones de área, pero nos está costando mucho hacer gol. Hemos sacado 10 córneres, hemos centrado muchas veces, pero se repite un poco el guión de Barça B, se repite un poco el guión de Olot. Llegamos bien a 3/4, pero nos cuesta mucho generar ocasiones realmente claras y hay que mejorar en eso porque es verdad que hacemos muchas cosas bien y es una pena. Bueno, doncs un Molo que també dia que no es mereixia la derrota, també afirmava que els primers 25 minuts doncs no han sortit com a ell li agradaria, que s'ha quedat amb cara de tonto quan li fan aquest xut. També ha dit que al final, quan millor estava el Lleida, ha dit això que ha aparegut una genialitat, no, del jugador de l'Andorra. Eso, i s'ha quedat con cara de tonto. I ha fet que perds el partit i als meus finals te queda poc per reaccionar. Això de la neu... I també... També tots comentaven, també jugadors, sobre un penal a Raúl González. Jo això no ho vaig veure gaire clar. Sí, en una jugada que és com si l'haguessin agafat, com un agarrón, no? Ningú va protestar molt, només és com un comentari, jo crec, perquè és el que diu que li han dit, però és que ell no ho ha vist tampoc. Llavors, jo crec que no hi ha res, però, bueno, si hi hagués tampoc podem fer res, no, ara mateix, perquè s'ha acabat el partit i no és res. Aquestes són les paraules de Molo, que content estava, però, bueno, és que més que trist està fotut per la derrota a l'últim instant i tal com havia anat una mica el partit, no? Perquè, bueno, trist encara que queda molta lliga i és que tampoc estem tan malament, perquè sí que estem 600, que ara ho comentarem, però que estem a 4 punts del líder, no? Que tampoc són molts. La setmana que ve estarem a baix, perquè no juguem.
Clar, és que també aquesta era una ocasió molt bona per ficar-se a dalt, perquè l'Hospitalet descansava i ens podíem ficar tercers molt fàcilment, que era playoff a segona A, però en canvi estem una mica al pou, perquè és que també ens ha anat una mica... Estàs molt... Mires massa la classificació. No se pot mirar la classificació, perquè és que hi ha molta diferència amb els partits i hi haurà molts partits més suspenguts i la classificació no s'ha de mirar. Jo penso que la classificació és que ni quan la cantis tu, mira, bueno, t'escolto, però tampoc faig molt cas perquè sé que avui si guanyem estic a dalt i després descanso i estarà el descens. Això s'ha de mirar doncs, quan falti 1 o 2 jornades que estarem tots, espero, que una mica més igualats. Crec que ara en 3 setmanes se recuperaran partits. L'Olot, no sé, crec que l'Olot recupera un partit. Aquest any és així. Aquest any és una lliga molt rara. La temporada passada sí que miràvem la classificació més, no? Ens agrada estar al tanto de la classificació perquè tots portaven els mateixos partits, llavors sí que es podia saber de veritat on optàvem, no? Però és això el que em dic, que ara guanyes i estàs primer i després perds i estàs últim. Doncs parla en Pol ja dels resultats de la setmana, va. Doncs començava la jornada amb aquest Andorra 1 Lleida Esportiu 0. El diumenge al matí hi havia un molt bon partit al nou estadi de Tarragona perquè el Nàstic ha empatat sota la pluja 2-2 el Cornellà que ha remuntat el Nàstic, però finalment als minuts finals el conjunt grana ha empatat el partit. Al municipal del Sagnier, el Prat perdia 0-1 contra el Llagostera. A les 4:30 s'havia de jugar el partit al municipal d'Olot que jugava l'equip olotí, el de la Garrotxa, contra l'Espanyol B. Finalment s'ha suspengut perquè era impracticable jugar perquè a Olot està caient una nevada molt forta. I per últim, per acabar aquesta jornada de segona divisió B, jugava al nou estadi Johan Cruyff el partit 50 de la seva història en aquest camp. El Barça B ha golejat 4-0 al Club de Futbol Badalona. En aquest cas descansava l'Hospitalet. Canto l'alineació, tot i que... la classificació, tot i que al Pol no li agradi molt. Líder està el Nàstic encara amb un punt més que el segon, que s'ha ficat el Barça B amb 16 punts. Els mateixos punts està l'Hospitalet tercer, que en aquesta jornada descansava, tot i que segueix en zona de playoff, amb 16 punts. Ja a la zona de playoff de segona B, però està l'Andorra, amb 15 punts. El segueix a prop la Unió Esportiva Llagostera, amb 5è, amb 14 punts. 6è està Lleida, el nostre Lleida aquí està amb 13 punts, i 7è el Cornellà, que ve d'empatar al nou estadi amb 12 punts, tancant aquesta zona de playoff. El descens ja de tercera o mantenir-se a segona B està el Badalona, que avui ha perdut contra el Barça, bastant fluixet el Badalona avui, amb 12 punts. El segueix l'Espanyol B, novè, amb 11 punts, i els dos que menys és l'Associació Esportiva Prat, amb 9 punts, i la Unió Esportiva Olot, amb un partit menys, amb 9 punts també. Doncs, Pol, no sé, va, què vols comentar d'aquesta classificació? A veure, la majoria porten 10 partits, tot i que hi ha 3 o 4 equips que tenen 9. De moment, bé, els 3 de dalt, el Nàstic i el Barça B era l'esperat, l'Hospitalet s'ha colat una mica, no? Perquè no esperàvem que estigués allí, ni molt menys. I el que em sorprèn que estigui baix és l'Espanyol B, que clar, avui li tocava jugar, té un partit menys, al igual que l'Olot, però tot i això em sorprèn. Clar, si hagués guanyat, també situaríem a 13 punts, però si té, saps, 2 posicions més o 3. Llavors, a mi em sorprèn la temporada que està fent l'Espanyol B perquè venia de fer una bona i és que està baix i a mi em sorprèn. I la zona mitja, bé. Jo crec que el Barça B va començar baix. Sí, va començar molt bé. Va començar molt bé, però... El Barça B va començar baix. Sí, va començar molt malament. He dit bé abans? Has dit bé. Perdó, m'he equivocat. Va començar molt malament, tot i que ha remuntat perquè de 10 jornades n'ha guanyat 5. Tampoc és cap... Bueno, bé, però també... Bueno, el Nàstic n'ha guanyat 4, però és que només n'ha perdut un. Clar, són nombres que només n'ha perdut un partit el Nàstic aquesta temporada. Llavors... Bueno, sí, acaba. No, només dic que canviaria d'aquesta classificació, no? El Cornellà per l'Hospitalet, més o menys, i em sorprèn la posició de l'Espanyol B.
Els partits que se jugaran aquesta jornada 12 serà tots en diumenge. De moment, l'únic partit que avui diumenge que estem gravant aquest podcast que no se sap l'horari és el de l'Olot Cornellà. Pels altres sí que se sap, perquè a les 12 del matí... Fica 4:30, però... No sé. Aquí a mi no me surt, llavors jo canto el que me surt aquí, ¿vale? De totes formes, ho tindreu a on, Pol? A les nostres xarxes socials. I a la nostra pàgina web, correcte. A les 12 del matí, diumenge, un autèntic partidàs al nou estadi de Tarragona, el Gimnàstic de Tarragona contra Futbol Club Barcelona B, duel entre primer i segon. També a les 12 jugarà el Municipal del Sagnier, l'Associació Esportiva Prat contra l'Espanyol B. L'Andorra jugarà a partir de les 5 de la tarda a l'estadi Prada de Moles contra Llagostera. L'Hospitalet serà el seu torn, que tancarà la jornada a les 6 de la tarda i jugarà contra el Badalona. Aquesta jornada descansa el Lleida Esportiu. Els partits, Pol, una jornada més, tots es podran veure per Footers i, a més, el del Nàstic per Footers, Esport 3 i Barça Televisió. Per mi el partit de la jornada és el Nàstic Barça B, és el més destacable, doncs és aquest a les 12 que el tindreu, en teoria, si no canvien els plans, el diumenge a les 11:40 en directe pel nostre canal de Twitch. Pol, després d'això, per tu també, no? El Nàstic Barça B és el partit de la jornada, no? Ara, jo m'agradaria obrir la incògnita, Pol, perquè obrim un tema que s'ha fet tots aquests dies, que és sobre la sanció de la AFE a diferents equips, però un d'ells és el Lleida Esportiu. Quina sanció és? Doncs en aquest mercat d'hivern, que ja s'ha obert, crec que és fins al 31 de gener, la AFE va comunicar que el Lleida Esportiu, el Barça B, l'Extremadura, l'Alcoyano i el Huelva no podran fitxar en aquest mercat d'hivern si no paguen els deutes pendents a diversos jugadors. És a dir, el Lleida, si no paga els deutes que presumptament deuen, segons l'AFE, a diversos jugadors, no podrà fitxar aquest mercat d'hivern. L'AFE és l'Associació de Futbolistes Espanyols. Sí. Però això ho ha d'aprovar la Federació Espanyola. Exacte, que haurà d'aplicar la mesura de l'article 192 del reglament. Sobre això, Albert Esteve, que esteu veient en pantalla, el president del Lleida Esportiu, va fer un tuit que deia: bona tarda de Reis. Si s'ha de fitxar, el Lleida Esportiu fitxarà. I va ajuntar una foto en el que es pot veure que el Lleida fa una transferència bancària cap a l'Associació Futbolística Espanyola, és a dir, cap a l'AFE. Llavors, si paga cap a l'AFE, en teoria no hi ha deutes. Ja aquesta guerra, segons Albert Esteve, Lleida podrà fitxar. S'està negociant algun fitxatge, tot i que encara no s'ha fet oficial. Llavors, tu, Pol, com veus aquest tema? És un tema que no m'agrada parlar gens, tio, perquè se nota, o sigui, tot el que siguin de deutes ens toquen altres. No sé com ens ho fem, però... Sí, al principi de temporada Hisenda devíem 1 milió i pico a Hisenda. Ara això que, no sé com acabarà això, però... Jo, mentre el preci faci l'ingrés i ho solucioni, me sembla perfecte. El president està molt segur de que podrà fitxar ella perquè ell pensa que no hi ha cap deute. Llavors, l'AFE ho té el seu que hi ha deute i ell no sé. M'agrada molt que tingui Twitter, perquè en coses així pot dir, és mentida. La comunicació també. M'agrada, o sigui, i està bé que ho faci, perquè és una manera de, com dius tu, comunicar als teus aficionats, no? Donar-los una mica més de tranquil·litat. També, a part de Lleida, com he comentat, hi ha 4 equips més, com és el Barça B, l'Extremadura, l'Alcoyano i el Huelva. El Barça B és els rivals del Lleida en el grup 3. És que el Pana Bartomeu, el Pana Novita... La Liga molt. La Liga. Tu, Pol, així... Dóna'm la teva opinió, va. Com creus que acabarà això? Com creus que acabarà? Jo crec que ja s'ha acabat, amb lo d'Esteves, i espero que s'hagi acabat. Creus que podrà fitxar el Lleida sense cap problema? Sí. A veure, és que jo veig molt segur a l'Albert Esteve de que el Lleida no té cap deute. Si no està segur, no penjaria això. Joan Oriol també va fer algun comentari per Instagram, he vist, de que, no sé, no me'n recordo, però... Que tenim més deutes de la Pantoja, va dir. Sí, algo així. Jo crec que això és una falta de respecte. Si pensa que és això, no vagi soltant pollites i que posi les proves i ja està.
Tal un dia diu que se vol quedar a Lleida, com un altre dia comenta una foto de Lleida, Eso com un es. altre dia diu que té ja més... Bueno, igual. Doncs jo, a veure, si està tan segur el president, és per alguna cosa. Jo crec que llavors sí que perquè ja s'està negociant alguna arribada, llavors jo crec que s'està molt segur, jo crec que sense cap problema podrem fitxar. Per què dic això de que s'està negociant? Doncs Pol, amb qui negocia el Lleida? Parlant d'arribades, segons va informar el passat dissabte Dani Badia, Albert Torres, procedent de la Egea, que ha alliberat el seu contracte, podria vindre al Lleida. Qui és Albert Torres? Doncs és un migcampista ofensiu de 24 anys nascut a Barcelona. Vindria gratis, ja que s'ha anat lliure del Egea. Te fan una mica de trajectòria. Ha passat per la cantera de l'Espanyol, també per la Masia, va jugar al juvenil del Wolverhampton de la Premier, va passar per la cantera del Màlaga, ha jugat també amateur al Almudévar, ha passat pel filial del Zaragoza i finalment ara estava al Club Deportiu Egea. És un jugador que em va estranyar perquè vaig veure que, primer de tot, és un jugador que t'agrada molt a tu, Pol, que la temporada passada dius que va ser un jugador que va fer molt bona temporada. Revelació. Se va desvincular del club sense solta ni volta, això jo crec que significa alguna cosa, també diré, perquè enmig de la temporada anar-te'n, però no cap clubs, perquè te'n vas, o sigui, te desvincules amb el club i sense anar a cap equip, llavors això és algo. És un jugador jove, que a mi m'agrada que vinguin gent jove, i jo no l'he seguit molt, però tu, Pol, que el vas veure la temporada passada, dius que és molt bo i l'aniria bé, no? El Lleida és com un mig centre ofensiu, no és? Sí. Mig centre ofensiu, mereix 83 i de moment el que ha estat a l'Egea aquesta temporada ho ha jugat tot, o sigui, ha sortit sempre de titular. Menys 3 minutets. I jugar-ho tot significa alguna cosa. És un jugador que si molt ho segueix amb el sistema de 4-2-3-1, doncs encaixaria bé, no? Perquè, en una delantera, Albert Torres, Abel Molinero i fica-li Alfa o Joanet o si vols Fernando Cano, ojo, Sanku. O Sanku, Sanku més de punt 1, però pot ser una de les millors davanteres de la categoria, perquè Albert Torres, si arriba a Lleida i dona bon rendiment, és un bon jugador, tot i que no és oficial, són només rumors. Tu que domines bastant Transfer Market i has vist bastants preus, no? El valor dels jugadors, tu dis-me lo normal d'un jugador del Lleida. Lo normal, 200.000, 100.000, 150.000, més o menys. Saps quin valor té aquest de mercat? Quan? 300.000. És bastant, per això. A veure, vaig a mirar quins són els preus més cars del Lleida. No arriba ningú a 300.000, eh? No arriba ningú, doncs aquest seria... Màxim és 250.000, que per exemple Raúl González costa 250.000, Abdoulaye Fall costa 250.000, José Ruiz però costa 250.000 ningú supera Albert Torres. I per últim Matek Simic, que també costa 250.000. És, perquè si algú vol saber una mica més, és dretà i és el que dic, 1,83. I César, Pol, quan diries que no costa? estaria malament, Quin valor creus que té César? César, lo normal per comprar el pa, no? 1,50 €, no? És broma, sisplau, no anateu després d'això. Quan creus, va? Jo sé, 50.000. Clavat, 50.000 segons Transfermarkt. No, sí, és el valor més baix del Lleida. Anem amb la secció del canal Pol, amb la primera, que és la que faig jo, que és l'enquesta. Aquesta setmana us hem fet una enquesta, a veure si després ens portaràs tu Twitter Lleida. Aquesta setmana us preguntàvem què us ha semblat el partit de Lleida contra l'Andorra. Hi havia tres opcions, malament, ni fu ni fa i bé. L'opció més votada ha sigut ni fu ni fa amb un 47,1% de votació. La segona més votada ha sigut malament amb un 29,4% de votació. I la menys votada ha sigut bé amb un 23,5%. De moment només hi ha hagut 17 vots. Bueno, va, te pregunto jo primer, què has votat? Ni fu ni fa. Lo mateix, jo crec que, bueno, normal, vam tindre minutets bons i minutets dolents, però que així no pujarem a segona. Pol, ara m'ha vingut al cap perquè acabo de trobar una foto de Lleida en joc, d'aquest jugador. Álvaro González, no hem parlat d'ell.
Bueno, sí, jo he dit millorant, no? que... Jo he dit que, a veure, no és encara el jugador que esperàvem, però que va deixar detallets. Jo, bueno, vaig veure un Álvaro González millor del que estàvem veient, no? Sí, bueno, però bueno, encara li falta, òbviament. Home, sí, però... Encara li falta fer algun xut a porteria. Però bueno, Ho va intentar, va sí, millorar. no? Segueix en la línia ascendent, no? Pol, una pregunta que tinc per tu. Vinga, va. T'agrada veure tuits? Sí. Doncs corda't el cinturó que despeguem a l'avió per anar-nos fins a Twitter Lleida. Perquè avui a Twitter Lleida us portem, com sempre, 4 tuits, un del Ruben, un del Sergi Movic, un del Robert Utges i l'altre de l'Albert Escue. Primer, el Ruben sobre l'entrenador del Nàstic, el Toni Celigrat, se diu. Després del partit que ha acabat amb empat a 2 contra el Cornellà, diu: si l'empat és del Lleida. Vol que estiguem allí lluitant fins al final. Fins les últimes jornades no es decidirà res. M'ha agradat. Un empat que sí que ens beneficia bastant. Bueno, T'ha agradat, no? Se l'empat? home, sí, ens beneficia. A veure, és millor que... Clar, és que una victòria del Cornellà ens supera i una victòria del Nàstic ens va molt lluny el liderat. L'empat ha sigut el millor. El següent tuit és del Sergi Movic que diu: des de la victòria al camp del Badalona en el nostre tercer partit, només hem guanyat 2. A casa per la mínima, jugant malament i contra rivals clarament inferiors a nivell d'aspiracions. Resumint, 2 victòries en els últims 7 partits. Sí, això ho diu tot, perquè el Lleida ha de començar a sumar els 3 punts de 3 en 3 i jo crec que contra l'Hospitalet i Badalona a casa s'ha de sumar 6 punts, segur, però 100%, La Unió Esportiva Lot comunicava que el jutge de competició ha acordat l'ajornament del seu partit i el Robert Utges diu: error greu ahir anar a Andorra, s'ha de ser més llest a vegades. No està bé malament, no? No, no, és que s'ha pinxat la roda amb la neu. Lleve mucho. No, podria estar bé. Però s'està posant amb risc als jugadors, no? I a la premsa també. Bueno, clar, ahir vaig veure un tuit de Juguem a UAU que mira, tots els seus participants va tenir algun problema per tornar. Mira, el Sergi Guiu diu: ahir 2 membres del Juguem a UAU van tenir un ensurt tornant a casa, tot en ordre. L'esport va més enllà dels jugadors. Som molts els que vivim de l'esport i ahir ens la vam jugar la vida a la carretera. Quan es parli d'ajornament s'ha de pensar en tothom. Aquest tuit em va agradar i és que té tota la raó, perquè quan primer l'autocar del Lleida, jo quan el vaig sortir vaig veure a veure el que passarà, perquè les carreteres sí que poden estar més o menys netes, però no del tot. Comentant, Clar, no poden estar netes del tot. Llavors, clar, més la premsa i de que, clar, vam veure també el lloc on comentaria Sergi Guiu el partit. No és el més adient, perquè estava ple de neu, allò, saps? Llavors, s'ha de mirar per tothom, no només pels futbolistes, perquè sí, són els que juguen i són els protagonistes. Però també hi ha molta premsa, les ràdios, footers inclús, també, tota la premsa que ha d'anar al camp, que s'ha de vigilar, perquè si, per exemple, els que es quedaven a Andorra aquell dia, no passa res, però els que han de tornar a Lleida o qualsevol altre lloc... Bueno, t'has de pagar l'hotel, si et quedes. Bueno, clar. No, però si per exemple, visquis allà a Andorra, clar, no passa res, però tornar a Lleida, que és un viatge llarg, has de vigilar molt i més amb el temporal que hi ha. Últim tuit d'Albert Escue que diu: Jan Fred, el Lleida Esportiu segurament no va mereixer perdre Hospitalet ni avui, probablement tampoc a Olot o amb el Barça B, però els ha perdut els 4. D'Hospitalet a Andorra han passat 3 mesos i no avancem, però a la Lliga sí. Toca reflexionar ben fort. Sí, hi ha molts partits aquests que se t'escapen per petits detalls que fot bastant, perquè si hi ha partits contra, per exemple, contra el Cornellà, a casa no podem dir res perquè el Lleida va jugar malament i el Cornellà molt bé i tot això. Però, per exemple, també contra el Nàstic vam empatar a pures, però contra l'Hospitalet, a l'últim minut, amb 2 minuts que remunten. Aquí al Barça vam perdre i vam jugar bastant bé, un empat el mereixíem. Aquí a Andorra han perdut per la mínima i també potser un empat no el mereixíem. Contra l'Olot, un despiste als primers minuts i després vam millorar i no vam marcar el segon.
Vull dir, són partits per petits detalls defensius o a dalt, no? que te marquen el partit i fa que perdis molts punts a la llarga. Doncs fins aquí Twitter Lleida i també fins aquí el podcast, Pol. Doncs sí, com sempre, el ritual, ens podeu subscriure al nostre canal de YouTube on cada dimecres pengem podcast, al nostre canal secundari on també pengem el directe Repujats, a Instagram, a Twitter i a Twitch, i també a Spotify, on també, juntament amb YouTube, cada dimecres pengem podcast. Teniu tota la descripció, perquè és un manual d'instruccions, Pol, ja ho saps. Si vols buscar nòvia, també te deixem un link, està tota com a canal. Hosti, no, ¿en serio? Claro. Oye, es medida de I és suerte, més, si vols hombre. muntar un microones, també el tens. Això és el millor. És lo que necessitava, sisplau, tota Si vols calentar el teu llit amb descripció. colacau o amb Nesquik. Perfecte. A la part final del podcast sempre se'ns va de les mans. Bé, moltíssimes gràcies a tots per escoltar-nos, perquè estem tenint uns números increïbles i la setmana que ve no hi ha partit, però sí que continuarem aquí. Moltes gràcies a tots i ens veiem la setmana que ve. Adeu. Hem trencat els rens quan la passió ens podia. Mou el tronc, treu-te les espines. Ens vam fer fans del sol ahir, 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 i avui sabem d'on surt, i avui sabem d'on surt. La teva sort és creure en tu, i en tu, i en tu, contracorrent amb un crit mut, que esclata el mur i es fa infinit, i anar fent un camí de pedra amb les pedres del camí. Sabran que vas fer bé en desprendre't del que no et feia feliç. Et queda bé remar plovent, anar-te preguntant com viure. Et queda bé remar plovent, quan portes el bon temps a dins. Ens vam fer fans del sol ahir, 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 i avui sabem d'on surt, i avui sabem d'on surt. La teva sort és creure en tu, i en tu, i en tu, contracorrent amb un crit mut, que esclata el mur i es fa infinit. Que soni la cançó de l'aire, allibera la crinera i salva't, que hi ha una part de tu que arriba, que hi ha una part de tu que fuig. Eva, que soni la cançó de l'aire, allibera la crinera i salva't, que hi ha una part de tu que arriba. Hem ballat a sota un cel que ens plovia. Hem omplert les veles de pell i ferides. Hem trencat els rens quan la passió ens podia. Mou el tronc, treu-te les espines.